des de diferents punts de Catalunya, tota la gent de Girona, Tarragona, tota la penya de Lleida, Barcelona, tota la gent de Vic, tota la gent de França. Família, benvinguts a la nit màgica, benvinguts i prepareu-se per recordar 11 anys d'història musical de Poneri. When the stars begin to shine, it's the time to feel the melody. New sensations you will find in the DJ's factory. Just let your mind be free. DJ's technology, sound flashes energy. In the DJ's factory, flying free. Dani BPM, Xavi Matralla i un servidor Escudero, us prometem fer passar una nit inolvidable, família! Més de 15.000 discos han estat buscats i rebuscats per seleccionar una nit plena de records, una nit 100% Poneri. Així que, família, i per totes les freqüències de Flash FM, molt bona nit des de Poneri! Energia per tots els costats. A tota la gent que va tindre les millors emocions de la seva vida a les parets de Poneri Terrassa, Poneri Manresa i Poneri Vallgorguina. Sessió dedicada per tots vosaltres, família. Comença la sessió d'avui, la sessió Revival definitiva. We defy, love, we defy, we defy, we defy. Vinga, família, on estan aquests braços del Poneri? We defy. We'll be right back.
Sensació, Dani BPM. Thank you.
Revival Session a Flash FM. Inténtelo de nuevo más tarde.
interpretes la Revival Session en directe des de Pont Aeri, Vallgorguina.
Flash FM. Flash Sessions des de Pont Aeri Vallgorguina. Bona família, aquí teniu Pont Aeri volum 5. Take a trip. Anem a veure, família, que ens escoltin des de totes les freqüències de Flash FM. On està la gran família Pont Aeri? Thank you.
FM. En sessió, Xavi Metralla.
Kitty with the heart grand style. Welcome to the magic sound of Frank Dufour. 3, 2, 1, 0. Atenció, perquè el proper dissabte 18 d'octubre aquí a Font Eri, Vallgorguina, fem un festival DJs en cabina. DJ Sonic, Javi Tracker, Kim Junior i els residents de Font Eri, Jai Matralla, Dani BPM i un servidor. 6 hores de festival, 6 potents DJs i 6 xupicos, una cada hora. I entregarem 6 euros per la Mega Raid del 31 d'octubre. I moltíssima atenció, família, perquè tot aquell que vingui s'emporta el collar creuer oficial de Poderi. Família, i dit això, la Revival Session en directe des de Pont Aeri, Vallgorguina.
a preus dels 90. Tot aquell que tingui xatarra amb pessetes, avui la pot gastar a la barra. Consumicions a preus dels 90.
Más FM. Hola, ¿qué tal? Yeah.
Quina Revival Session a Flash FM. Don't stop.
Vives a Flash FM.
Vallgorguina.
s'espanta. La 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 la, Flash FM. La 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 la. I recordeu, família, setmana que ve aquí a Poneri Festival DJs amb DJ Sonic, Kim Junior, Javi Tracker, la trilogia de Poneri, i us regalarem el collar de Poneri. We'll be right back.
directe des de Pont Aeri Vallgorguina.
des de Pont Aeri Vallgorguina amb la Revival Session.
reedició dels grans clàssics de la música màquina des del Flash Sessions. Vinga, família, estan aquestes ales! Thank you.
DJ El Brujo. Ahora familia sin saber ver a Moon. A esa chuta. A El Brujo. Familia. Hola, tengo el Bonari. Venga, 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 DJ El Brujo. Un DJ y una persona siempre recordada aquí a Bonari.
Flash Sessions a Flash FM. En sessió, Marc Escudero.
Sessions a Flash FM. En sessió, Xavi Metralla. A Flash FM, Flash Sessions en directe des de Pont Aeri, Vallorquina. En directe des de Pont Aeri, Vallgorguina.
FM.
família, recordeu que dissabte que ve aquí a Poneri Festival DJs. 6 hores de festival amb 6 potents DJs. DJ Sony, Javi Tracker, Kim Junior, Escudero, Dani BPM i un servidor. A la més també 6 xupitos per tots vosaltres. I 6 euros de descompte per TV Garrey. Tot això acompanyat de 1.500 clauers, collars de Poneri. Get down, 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 get down
molta atenció també, recordeu, la Mega Rave es viurà aquí a Pont Aeri el pròxim 31 d'octubre i 1 de novembre, l'autèntica Mega Rave aquí a Pont Aeri Vallgorguina, amb The Stunecase, Arto Fighters, Evil Activities, Javi Aznar des de Coliseu i per primer cop i en primícia El Dimion! 31 d'octubre i 1 de novembre, Mega Rei! Des de Pont Aeri Vallgorguina.
Sorpresa aquí en cabina, desde Decibelia Flash, DJ Day.
família, aquesta mescla va dedicada especialment pel pirata, per un pirata que és i que avui és el seu aniversari.
House, the House of House, the House of House. Família, camina, DJ Escudero! Vinga, bona Sessions des de Bona Eri Vallgorguina amb la Revival Session. We'll be right back.
atenció, perquè teníem una sorpresa preparada per avui. Una sorpresa guardada sota la màniga. Avui, per segon cop aquí, Pon Aeri. Recta final a càrrec de les dues cabines. Cabina central i cabina 2 de Pon Aeri. Des d'ara i fins al tancament, dues cabines simultànies. Endavant, Xavi Vendrella! Des de la cabina central, DJ Dani BPM i un servidor. I des de la cabina 2, des d'ara i fins al tancament de Pon Aeri, Xavi Vendrella!
psychokinetic. By psychokinetic power. Ah!
Escoltes la Revival Session en directe des de Pont Aeri, Vallburguina.
explosives a Flash FM.
fins aquí la nit d'avui. Una nit que costarà moltíssim d'oblidar. Una nit que hem recordat els 11 anys d'història de Bon Eri. I com no, ens despedim amb aquest gran tema dedicat a tota aquesta gent que cada cap de setmana ha escollit la discoteca de les ales de Bon Eri per passar-s'ho de putíssima mare. Gràcies, família. Moltes, moltes gràcies. Sessions des de Bon Eri Vallgorguina.